Sí, por lo menos la roba bruta, llevarla y todo eso así. A veces, casi siempre. La verdad es que nos entendremos, pero bueno, a lo mejor soy muy perfeccionista en muchas cosas. No sé, soy un poquito vago a la hora de entrenar, tienen que hacerme las pichonetas y no sé. Y un altre pot ser, a lo mejor, el carácter exigente alguna vez a mis compañeros o algo así. No despistarme tanto, peque molt d'això. La constancia de voler jugar y jugar, encara que no isquen bé les coses. Trobo que tengo molta constancia. Y no sé. Creo que la virtud ha sido que cuidarme siempre. No, conforme el estilo de joc mateixa. A estas alturas, molto, pero yo siempre he seguido molto a Waldo. Para mí, Grau. Siempre lo mateix, pasta, algún derivado, pero pasta siempre. Pasta, siempre. Un mes de festa, ¿no? No sé, viatjar a algún lloc. Pues anar a New York, que tenim moltes ganes. No, no. Vos. De Rihanna m'agraden algunes, sin letras, por ejemplo. No tinc cançó preferida, m'agrada molt la música espanyola. La ràdio, lo que em porta mon pare. Espanyola. Viatge... No tinc cap de viatge ara. Ibiza. El Cid, campeador. No llig llibre, llig premsa. Pues per mi tot el menjar m'agrada molt, però l'arròs al forn és el que més. Pense que carn, ternera. No soc molt de veure pel·lícules, però sí, les de Rocky me les he vist totes moltes vegades. Braveheart i alguna més per ahí. Ànim. No sé, alguna paraula maldita o no sé, algun... Pues el futbol o el frontó amb raqueta, pàdel també. El pàdel. Pues programes que puga veure per les nits, no sé. Pel·lícules i sèries també veig en prou. Les entrevistes. N'hi ha poques coses que me donen, però n'hi ha. Ara ja no, però Puyol, per exemple, és un bon capità i un bon deportista. Un exemple a seguir. Nadal. Mon pare, sempre. A bones o a roïns, sempre ell. Mon pare i el meu sogre. Guanyar-ho tot en un any. Un desig bo seria que el meu fill jugara a pilota, també. Ojalà. Sí. Referente a la familia. No. El de la Llosa, uno dels primers, este i Castelló de Rugat. M'agrada molt Dénia, m'agrada molt Berreguard i Pelayo. Sí, sí, sobretot sí, jo també. Sí, m'agrada estar al dia. Sí, llig quasi sempre.